Vale, em dic Conxita Vázquez Agulló, soc peixatera i soc amiga de la gent gran. Doncs estic molt agraïda amb tots. Ja us he enviat moltes cartes amb agraïment, perquè jo no sé d'on sortiu que sou tan bona gent. A vegades penso que és que Déu us fa d'una altra manera. Me presento, soy Rocío Gómez González y hoy quiero dedicar estos momentos para agradecer a los voluntarios, a todos, desde arriba abajo, de que son maravillosos, que son mi familia, que los quiero mucho y que sigan así, de buena voluntad, que nos hacen reír, nos pasean, hacen todo lo que pueden por nosotros. Sí, soc molt privilegiada perquè soc dels amics de la gent gran, que són unes persones que són molt voluntarioses, no exigeixen res, només et venen a fer companyia. Si un dia, per exemple, no et trobes bé, telefones, et busquen un metge. Després, si un dia tens alguna dificultat, alguna cosa que dius, ara no sé resoldre, també truques amb el que sigui, tots t'atenen. I són molt bones persones i també et fan companyia, perquè jo tinc també una voluntària que es diu Pepita, que em ve un cop a la setmana, m'explica coses, jo l'explico amb ella. Després també, bueno, és que no vull anomenar ningú perquè tots són estupends. El Paco també, que el Paco rondina molt, com porta la furgoneta. Maria Mercè. I estic molt agraïda de tot el que feu els voluntaris per nosaltres. I estic molt contenta que vaig a les vacances, i ja fa 5 anys que vaig, i me passo molt bé. Estoy aquí para deciros buen provecho estáis cenando y después que estoy muy contenta de todos vosotros y de las estadas cuando vamos. Yo me lo paso fenomenal porque allí conozco gente voluntaria que son magníficos, llenos de humanidad, llenos de amor y estoy muy agradecida. Que estic molt contenta amb els voluntaris. Soc la Maria Teresa. Estic molt contenta que la meva vida ha canviat molt, que abans era molt monòtona, i ara només amb l'al·licient de gent aquí, gent allà, ha de venir sobretot la Maria Dolors, la voluntària que tinc, estic contentíssima. I com ve una setmana, ja espero l'altra setmana, allò que em dona aquell al·licient de dir d'això. I després les trobades que fem també les voluntàries i totes les senyores que hi ha, vull dir que està molt bé, i estic molt contenta, escolta, ja no sé. No pot ser millor del que hi ha, perquè més no. Pot ser menys, però més no. Són de meravella. Tant era el Nyaki com l'altre, ja no me'n recordo els noms, però de meravella. Estic molt agraïda amb els adultes i a la gent gran. I us felicito, i que ho poseu ben, perquè la vostra companyia és molt grata. I us desitjo molta felicitat i que tingueu força sort a la vida per la que doneu. I ja està. Em dic Mercè i soc una usuària de la gent gran. I estic, veritat que estic molt contenta de tots els voluntaris que he tingut, perquè tots són molt agradables, he anat a diversos coses amb ells, al dinars, berenars, moltes coses. I fet a més, és com una família per mi, perquè jo estic sola. I clar, quan em vaig perdre tota la meva família, ells són una família per mi. M'han portat sempre tots molt bé, tots. Del primer a l'últim, no tinc cap distinció. Tots són molt agradables. Me llamo Nicolasa Fernández Pérez y estoy ya en el 92 con los amigos de la Gent Gran. Lo que no he recibido de pequeña ni de grande, lo estoy recibiendo de todos los voluntarios. De los amigos de la Gent Gran, de la calle Grasós número 3, primera, tanto de los voluntarios como de los monitores, como de todas las personas estas que llevo conociendo en tantos años. ¿Vale?